Càritas inicia un nou curs de formació de cuina especialitzada, que des de l'àrea de formació de Càritas Mallorca s'ha impulsat novament per donar noves oportunitats laborals a persones que estan en recerca activa de feina, una formació finançada pel Fons Social Europeu i Inditex. Ens trobam en el curs d'especialització de cuina de petit cuiner. Aquest curs el du a terme Càritas Mallorca des de fa 6 anys i ho podem realitzar gràcies a la col·laboració del Fons Social Europeu i d'Inditex. També comptam amb la col·laboració de l'empresa Petit Cuiner, que podem utilitzar les seves instal·lacions per a dur a terme aquesta formació d'especialització de cuina. El curs es desenvolupa de dilluns a divendres, de les 9 a la 1, i contempla un total de 210 hores. És, per tant, una formació completa i a la vegada intensa per a les persones que hi participen. Amb aquest curs el que pretenem és facilitar l'accés al món laboral amb persones que es troben en situació de vulnerabilitat. Per accedir a aquesta formació, rebem derivació d'altres entitats, també són persones pròpies que han participat a qualque programa de Càritas o que s'apunten directament per porta. En aquesta edició han rebut unes 70 derivacions, hi ha hagut unes 70 persones interessades en fer la formació i hem hagut de fer unes proves de preselecció on tenim en compte un poc la motivació, la situació de cada persona i encara que no és un requisit, tenim en compte si tenen alguna cosa d'experiència en el món de la cuina. El curs es distribueix amb una part teòrica, amb el desenvolupament d'assignatures transversals, tal com competències laborals, digitals, d'igualtat de gènere, mediambientals, treball en equip, autoconfiança, entre d'altres, i la part teòrica pràctica, més específica de cuina. Aquest curs dona formació a 13 persones, a 13 dones específicament, té una durada de 210 hores que estan dividits en diferents mòduls. No? Per una banda, comptam amb els mòduls transversals, que per Càritas són molt importants, on treballem tot el tema de competències personals i laborals, competències digitals, igualtat, medi ambient, prevenció de riscos, no? Que són competències bàsiques avui en dia, no? I que ens poden ajudar a qualsevol tipus de feina. I després trobam també el que són els mòduls específics de cuina. L'horari del curs és de dilluns a divendres, en horari de 9 a 1, i el que és la part específica de cuina se du a terme les instal·lacions de petit cuiner, mentre que el mòdul transversal se duen a terme les instal·lacions que té Càritas a l'espai Joan a Barcelona de Palma. La part de competències transversals l'ofereix el personal del voluntariat i professional de Càritas, mentre que la part teòrica més específica de cuina està supervisada per una cuinera professional, Gemma Llatí, una persona implicada en compartir i oferir els seus coneixements de cuina a les participants del curs. Per així intentem explicar des de lo més bàsic fins a lo més sofisticat un poc, totes les parts de la cuina, l'emplatat i l'elaboració, sense perdre les propietats de cada aliment o de cada cosa. I després també procurar el que tenim en la gelera d'altres coses, fer una cuina de reciclatge. També intentem fer molt d'hincapié en que gasten productes i que coneguen productes d'aquí de Mallorca, perquè totes són de fora. També hem anat en altres cursos, també hem anat al mercat de Pedregarau per conèixer els productes de mà. La finalitat que tenen ells és entrar com a ajudant de cuina i després en cada lloc que estiguen és anar evolucionant més. Així és com si fos un aprenentatge, però per rellançar-los. Però que coneguen quasi totes les tècniques necessàries que puguen elles fer. Per exemple, avui mateixa han fet massa madre, tenim ahir dos pans que han fet, i farem mini xapatetes també. En oli, tomaca de rama, de ramillet, les olis d'oliva d'ací, o sigui, d'olives d'aquí. Tot això intentarem, ja dic, passem des de lo més bàsic fins a anar a poc pujant perquè tinguin una idea de tot en general i ficar-li un poc d'imatges ells després. Altra cosa també és conforme venen les persones, perquè la majoria d'elles no som espanyoles, venen de fora, n'hi ha que veure com venen i com se'n van. I el respecte que se tenen i l'agraïdes que són de que els ensenyem això i després que tinguin un futur, has començat a tindre un futur. Dic perquè jo me'n recordo d'una que va vindre un any i conforme va acabar
i jo m'emociono molt de parlar, perquè no que estar en els papers d'ells, la veritat. Són molt agraïdes, són molt, volen aprendre molt. També tenen algunes bones idees, perquè junten la cuina d'elles amb la mallorquina. I això és bo. I totes hi són contentes. Les classes es desenvolupen a les instal·lacions de Petit Cuiner, gràcies a l'acord que un any més s'ha subscrit en la seva responsable, Joana Maria Boades, amb unes condicions molt favorables i amb un espai que ofereix moltes possibilitats per a la formació. En aquesta edició tenim 13 participants, totes són dones de diferents nacionalitats, tant del Marroc, Romania, Senegal, Equador, Colòmbia, Venezuela, cada una de diferent nacionalitat. Per a la realització d'aquesta formació comptam amb una professional de cuina, que és la Gemma, i també amb alguns voluntaris que participen tant a la part de formació pràctica de cuina com a les transversals que estem realitzant a la Fundació Joana Barceló. Una vegada les participants han realitzat tant el mòdul de transversals com el mòdul de continguts específic de cuina, tenen la possibilitat de realitzar 70 hores de pràctiques no laborals en diferents empreses col·laboradores, ¿vale? Per tal d'acabar d'assolir aquells coneixements que ja s'han posat a la pràctica, diguem, en la part teòrica-pràctica, i també poder conèixer l'entorn real de lo que es fa feina una cuina. Les 13 dones que participen en aquest curs reconeixen que és molt el que hi estan aprenent i manifesten que són unes privilegiades per participar-hi. No volen que s'acabi, però a la vegada tenen ganes d'intentar accedir a una feina i una remuneració digna. Hacemos muchas cosas desde que empezamos hasta hoy. Y el curso es muy importante. La verdad es que cocinamos en casa, pero no es lo mismo. Aquí se aprenden la gastronomía española, los fundamentales de la gastronomía española, y es muy interesante. Aquí estamos con un montón de chicas de diferente nacionalidad y es muy interesante. Es un grupo que está muy bien y mezclamos muy bien. Y también lo que veo es tenemos todos ganas de trabajar. Y la profesora Gemma es muy paciente, muy buena y la verdad responde a todas las preguntas con mucha paciencia. Mucho, ya aprendí, de verdad me gusta mucho, porque antes no sabía nada de panadería, nada, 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 pero ahora yo sé algo, sí, aprendí mucho, porque yo sé, año pasado yo estaba en la curso de Inca, me fue muy bien, muy genial. Ese año también yo soy aquí, Petit Cuiner, también muy genial, me gusta mucho. También con Gemma entendemos mucho. Decir gracias a Caritas, a el Fondo Social Europeo, porque nosotros hacemos el curso gratuitamente, muy, muy bueno para nosotros. Y al final lo que queremos es tener al final un certificado para poder trabajar, ganar nuestra vida de manera dignamente aquí en España. Sí, estamos todos muy contentas. Yo estoy muy contenta de este curso. El curs d'especialització de cuina és una de les formacions que es desenvolupen dins el programa d'Economia Solidària que impulsa Càritas Mallorca, on a través de diferents cursos programats al llarg de l'any acompanyen a les persones en el seu procés de formació, millorant així la seva ocupabilitat amb l'objectiu de la seva inserció en el mercat laboral.